el dret a la transparència i a la informació. Perquè si no es té por a res, per què no es dona tota la informació? I el problema avui és que precisament si no es dona la informació és perquè es té por i es té molta por a algunes coses. I això és el que presentem amb aquesta proposició no de llei que us hem adjuntat, en el que busquem precisament és que el Congrés insti el govern a presentar la modificació de la llei orgànica del Constitucional en el que s'estableixin uns terminis reduïts per la interposició, per la tramitació, per la sustentació d'aquest recurs d'empara presentat d'acord amb el que determina la llei contra decisions o actes sense valor de llei. És a dir, contra aquelles decisions d'assemblees legislatives, de les comunitats autònomes, dels seus òrgans, que violin aquests drets. A part d'això, anuncio que estem estudiant, i ho anuncio de forma molt solemne perquè ho estem fent, els instruments per garantir que la informació que està sol·licitant, en aquest cas diputats a Corts, sigui subministrada per la Generalitat Valenciana. Perquè hi ha un llistat d'empreses que han tingut contractes amb la Generalitat Valenciana i contractes que no s'estan subministrant i no és raonable. No és que no sigui raonable, no és democràtic. No és que no sigui no només ni raonable ni democràtic, no és transparent. I com que en una democràcia ha d'haver transparència, ha d'haver publicitat, ha d'haver llums i taquígrafs, i com a més estan amb el dret precisament els diputats i diputades i el conjunt de la ciutadania de tenir accés a aquesta informació, el que diem és que de forma compartida estem estudiant els instruments per garantir precisament que la Generalitat Valenciana doni la informació. Per tant, això també ho estem estudiant. Tercer element. Hem presentat una proposició de llei, com us ha explicat la Mònica, en el que intentem és simplement que es compleixin amb les sentències, en aquest cas amb l'última sentència del Tribunal Suprem, que no és recurrible i que és d'extraordinària importància i en la que s'afirma que la competència sobre el cas que l'Estat té competència sobre precisament l'obertura i el que nosaltres considerem l'expoli de l'avinguda Blasco Ibáñez sobre el Cabanyal. Perquè nosaltres considerem, que ho ha considerat la plataforma, precisament que existeix aquest expoli sobre el Cabanyal. I perquè, en tot cas, independentment del que consideri cadascú, el Tribunal Suprem el que ha dit és que el Ministeri de Cultura ha d'emetre un informe sobre la matèria i que no es pot continuar precisament amb els enderrocs que s'estan produint. Per tant, si hi ha una sentència al Suprem, si el Ministeri de Cultura ha d'emetre un informe i si els enderrocs continuen, el que és evident és que l'Ajuntament no hauria de paralitzar, però que si no ho paralitza, nosaltres des del Congrés dels Diputats i a la Comissió de Cultura el que direm és escolti'm, clarament que hi hagi un mandat i un mandat perquè es parin els enderrocs, es parin les expropiacions, mentre que aquest informe del Ministeri de Cultura no arribi. I no estem entrant en judici de valors. Estem dient que, en tot cas, les sentències estan per complir-les. I que hi ha una sentència del Suprem que s'ha de complir. I així ho demanem. Per últim, jo estic molt content d'estar avui aquí, compartint taula amb la Mònica i amb la Mireia, entre altres coses perquè crec que el que és important és la col·laboració, i la col·laboració precisament en temes de gran transcendència. La col·laboració sempre és important, però la col·laboració és important i és fonamental en moments d'urgència democràtica. I el que és veritat és que aquí al País Valencià hi ha un moment d'urgència democràtica. D'urgència democràtica pel que està passant, d'urgència democràtica pel que no s'està explicant, d'urgència democràtica per la informació que s'amaga. I el compromís de qualsevol ciutadà, i més encara d'un diputat, ha de ser que quan això passa ha de posar tota la carn a la graella, allà on hi ha urgències democràtiques. I malauradament, aquí hi ha una urgència democràtica, independentment del que opinem cadascú sobre les polítiques que es fan. Ens agradaran més o menys. Unes no ens agradaran com a gent d'esquerres, altres les combatrem. Però són polítiques, diguem, fruit de l'autoritat dels vots. Les discutirem democràticament, però les discutirem democràticament i ja està. Ara bé, del que estem parlant no és d'una discussió entorn a la política, si són més d'esquerres o més de dretes. Del que estem parlant és de qualitat democràtica. Quan la Mònica m'explicava
caigui en una reunió amb altra gent. Tot el llistat de contractes d'empreses que han contractat amb la Generalitat Valenciana i la seva impossibilitat de poder tenir aquesta informació, el que m'estava explicant és una història d'impunitat. El que m'estava explicant és una història en part d'impotència. Però el que m'estava explicant en definitiva és una història que la societat no pot acceptar. Que un Parlament democràtic tampoc. I que nosaltres farem tot el possible precisament perquè això no continuï. I vaja, per fer això estarem a la disposició de la feina, de la molt bona feina que s'està fent aquí per la transparència i per la democràcia, independentment dels valors d'esquerres, ecologistes, de país que cadascun defensem. I creiem que això és el que està en joc. Per tant, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estona. Hem estat treballant, ahir vam tenir reunions i aquest matí també hem tingut reunions amb diferents entitats i organitzacions. El que es tracta és de continuar la feina i d'establir un marc de col·laboració com hem tingut en tantes ocasions i d'intentar portar iniciatives i propostes també en el Congrés dels Diputats a partir també del que ens han plantejat i del que hem treballat. Gràcies. Vaig a rematar, sabeu què? No, va, en sèrio, no. Volíem fer una miqueta de la valoració del tema del finançament. En realitat tampoc anem a descobrir res nou, però sí que una iniciativa que anem a presentar avui, que és una petició de la reunió de la Diputació Permanent. Volem que tinga no solament la presència, sinó la compareixença del conseller d'Economia o en el seu defecte el president. Més volguérem que fora el president que més compareix en aquesta cambra. Trobarem que no serà així i, per tant, creguem que ha de ser un compromís el que el conseller d'Economia vinga a les Corts Valencianes a donar explicacions d'una cosa que creguem que és molt fonamental per a situar-nos almenys en el context en el que anem a afrontar sobretot la crisi econòmica i la manca de fortalesa del nostre sistema públic de benestar. Per tant, creguem que després de la jornada d'ahir, després de la sèrie de despropòsits del Partit Popular en quant al tema del finançament, i ara vos faré un petit repàs, és molt fonamental aquesta reunió de la Diputació Permanent i això és el que anem a enregistrar avui, una petició d'això. Considerem, i aquesta és la part de valoració, que és evident la deixadesa i paràlisi del Partit Popular en el govern de la Generalitat. Sabeu i haveu fet seguiment de com el Partit Popular en aquest tema, ja dic, ha estat a esquenes no solament de la societat sinó dels grups parlamentaris. El compromís del conseller d'Economia en el seu dia fou crear una comissió d'experts per tal d'estudiar el tema del finançament i poder no solament tindre un posicionament conjunt a nivell polític en aquest compromís que arribava amb els grups de l'oposició, sinó tècnic. Nosaltres creiem que era molt important que el posicionament fos conjunt a nivell polític, de força, però sobretot anant de la mà d'una valoració tècnica d'aquesta comissió d'experts. Mai es va reunir, és un compromís que fou en el ple de les Corts, que tots sabeu, se'ns va demanar els noms de les persones que creiem que podien conformar aquesta comissió i d'ahir no hem tornat a saber res més. Sabem ja el final d'aquest llarg procés del finançament, però s'ha quedat aquesta promesa incomplida de nou. Nosaltres ja sabem, és típic del Partit Popular fer compromisos que després no complix, però és derivat lògicament de la deixadesa i la paràlisi absoluta que té el govern de la Generalitat en mans del PP. Aquest posicionament conjunt i de força, com hem dit, no ha estat possible i el que nosaltres creguem és que hem estat ballant entre xifres sense criteri, ja dic, ni polític ni tècnic. Un ball que nosaltres considerem que el País Valencià ha estat ballant una sardana directament i vos explique. Jo crec que hem estat pendents de Catalunya, cosa que en un moment donat no té per què ser algo roïn. Entenem que en mans del Partit Popular, com està la cosa per així, quasi que ens agafem de la mà dels companys d'iniciativa en Catalunya i probablement treguem coses més de profit del tema del finançament. Però bé, el govern valencià ha estat sotmès i ballant una sardana i esperant
que Catalunya tingués un posicionament fort, no? Que tothom jo crec que era el que pensaven que anava a passar, però creuen que és per la incapacitat d'aquest govern que tenim i sobretot perquè el president ja està molt deslegitimat.